nosaltres, Cruets, som un grup de quatre persones, quatre amics, que fem punk rock, digue-li això, bastant senzill. Jo no em considero una gran música, ni molt menys. És un estil bastant directe i personal, amb unes lletres també senzilles però com sinceres. I res, som del Montseny, ens coneixem de fa temps. I bueno, hem fet un disc nou que es diu Pomes Agres i és el que una mica estem rolant pels llocs. No? He vingut a conèixer gent del Prat, una mica que es mou amb un folklore o amb un flamenc de pura cepa autèntic d'ells, d'aquí. Llavors he anat a una escola de dansa, de baile flamenco, que és l'escola Mavi Arias, que està aquí al barri de la Capsa. I vam conèixer l'escola, vam conèixer la Mavi, vam veure unes sessions de ball amb nenes petites i amb un altre, amb un grup d'adults, de dones. També hem estat fent una volta al barri de Sant Cosme, que seria l'altra punta, amb un institut. I allà hem conegut a nens de secundària i de primària i bueno, ens han explicat quina música els agradava, quins instruments tocaven i una mica hem fet aquest feedback ens a conèixer en una estona, hem acabat fent una mica d'improvisació i els nens han sortit a tocar i a cantar i jo també els he ensenyat un tema meu i m'han posat molt nerviós. Era un públic que m'ha impactat molt. I bueno, ha estat molt guai conèixer els amb ells sobretot i fer aquesta ruta de veïns. Val, doncs això ve de mi perquè els altres tres components no és la realitat seva, però la meva sí que va ser que, per tant, jo, perquè sí, perquè així van triar els meus pares, doncs em vaig criar en un barri bastant potent que es diu Singuerlín, que està a Santa Coloma de Gramenet, on érem l'única o de les poquíssimes famílies catalanes. Em vaig criar en un ambient molt flamenc, i molt del sud, amb tot el meu veïnat era del sud, s'escoltava flamenc com a fil musical per tot arreu. Per tant, jo sí que tinc una relació estreta amb això, més emocional vital, sentimental que portat a la pràctica, però com a espectadora he mamat molt això i he admirat els meus veïns com cantaven, com tocaven o quina música escoltaven, que era el flamenc. Per això de vegades penso que jo, que sóc una persona que m'he estrenat fa molt poc amb el tema de la música, perquè no he tocat abans ni vinc de la música com algo molt d'arrel, sinó que m'ho he trobat en el camí així com per sorpresa. Sí que veig com que tinc relacions musicals amb aquest passat meu infantil i de vegades altra gent també m'ha dit ostres, que com crides o com cantes, sí que hi ha un punt que pot connectar amb aquesta infantesa meva d'haver escoltat pues això, un quejío, un canto hondo i un tal, pues amb el meu crit més profund o íntim, que igual sí que hi ha aquesta relació. I per aquí vam buscar aquesta connexió de buscar la penya més flamenca del Prat i fer una mica de... Bueno, un concert que hi haurà una mica d'aquesta representació d'aquesta gent que hem conegut, si ens acompanyarà el dia del bolo, serà molt guai, perquè nosaltres farem el nostre concert i ells poder també voldran col·laborar d'alguna manera. Bueno, ha estat així aquesta trobada.